L'Ajuntament de la capital de l'Urgell, Fira Tàrrega i la Universitat de Lleida oferiran a partir de l'any que ve 20 places per un màster especialitzat en teatre al carrer. L'anunci s'ha fet coincidint amb la celebració avui a Tàrrega de la segona jornada sobre l'oferta formativa per a la millora de l'ocupabilitat a la comarca de l'Urgell. A la plaça del Carme s'han instal·lat una trentena d'estants amb les propostes dels diferents estudiants per rebre visites d'estudiants. La plaça del Carme s'ha omplert avui d'estudiants que hi anaven a conèixer l'oferta formativa de la capital de l'Urgell a la trentena d'estants que s'hi han instal·lat representant els centres de formació i ocupacionals, públics i privats de la comarca. Una oferta que creixerà a partir del curs que ve amb aquest màster especialitzat en teatre de carrer. Els sondejos previs indiquen que pot tenir bona acollida. I que permetrà, doncs, això, si el nombre d'alumnes, i pensem que sí, perquè en el sondeig i en l'estudi que s'ha fet previ sí que dona aquesta bona acollida i permetrà una oferta més a la capital de comarca de l'Urgell, que sempre fa bandera del gran ampli ventall que té en formació. Però no només assessors estudiants, també treballadors a l'atur que busquen feina i volen millorar la seva formació. La Generalitat pretén estendre la iniciativa a tot el territori de Lleida i el Govern central defensa la reforma laboral com a iniciativa que fa bandera de la formació. A la reforma laboral nosaltres el que estem potenciant són aquests contractes de formació i aprenentatge, precisament perquè creiem que els treballadors han d'estar contínuament reciclant-se, és importantíssim. Hi haurà unes 20 hores anuals per cada treballador perquè es reciclin, perquè aprofitin les oportunitats, perquè es fiquin al dia, perquè nosaltres, tant a Lleida, Catalunya com a Espanya, no podem competir amb la resta del món en quantitat i el que tenim que fer és competir amb qualitat. La subdelegació ha comptat també amb un estant a la jornada informant sobre els procediments establerts per l'homologació d'estudis fets a l'estranger. L'any passat es van tramitar un total de 79 homologacions d'estudis universitaris estrangers a títols equivalents del catàleg oficial dels espanyols i 30 homologacions més a graus universitaris.